cap de setmana de descans, però per a recuperar partits que es van ajornar al seu dia. Divendres vam estar a Ulldecona en el derbi que es va emportar l'equip del Verbel, l'Ulldecona, per 3-1, remuntant contra el líder, un resultat que ajusta més la part alta de la classificació de la segona catalana. Avui a Camarles, Municipal Pla de Barra, el conjunt local, el Camarles, que rep el Móra la Nova, partit que també es va ajornar pel vent. Que és favorit, pues havíeu derrotat 3-1, una cosa clara. Atenció a la contra del Móra la Nova, Edgar, que ha fet una autopassada, i atenció que l'àrbitre ha xiulat. Els jugadors del Camarles estan protestant molt perquè l'àrbitre, Jordi, l'autopassada ha hagut una obertura a la dreta cap a Edgar, que s'ha fet una autopassada, és un jugador rapidíssim, ha arribat abans que Aitor a la divisió, i l'àrbitre que xiula el penal. Sí que és ben cert, Jordi Barrufet, que Edgar, el jugador de Móra la Nova, que avui és titular, arriba abans que Aitor, però jo no sé si realment és Edgar qui busca el contacte amb Aitor, que està ja sortint. L'àrbitre ha xiulat el penal, moltes protestes dels jugadors del Camarles. Agustí, que fa el llançament a Fusella pel centre, gol del Móra la Nova, que s'avança d'aquesta manera. S'avança. S'avança el marcador, continuen les protestes, és Víctor Pujol qui està parlant amb l'àrbitre. Torno a repetir que és una jugada que mentre nosaltres l'estem comentant aquí, els telespectadors, amb la realització del company Javi Verge, els telespectadors, telespectadores ja la poden veure repetida i podran tenir més arguments que nosaltres. Barrufet porta la pilota, la centra a l'àrea, Sergi José que controla, Sergi José que no pot rematar, i els aficionats de Camarles que reclamen penal sobre aquesta acció. Jo crec que sí que ha hagut una petita obstrucció, però no suficient com per haver un penal. Crec que amb l'obstrucció li ha guanyat la posició i en el cos ha cobert. Crec que no hi ha hagut res, en l'opinió. Atenció a l'acció, atenció a l'acció, atenció a l'acció, perquè Guiu se n'ha anat, Guiu que ha pogut fer el llançament, l'ha subjectat Víctor Pujol com ha pogut, però Guiu que ha marxat, cama canviada, Guiu per la dreta, centrada a Agustí, control d'Agustí dintre l'àrea, la deixa enrere, bon llançament de Gerard, i als 36, l'acció per l'esquerra, la centrada, atenció que Sergi José remata sol, a boca de canó, la centrada ha estat de Roger. Atenció, la jugada, l'ocasió clara, molt clara per al Camarles, continua i el gol. Gol del Camarles, ha estat Carlos qui ha aconseguit l'empat. Empat per al Camarles, ho veníem destacant, de que el Móra la Nova tenia més control. Josep Bertomeu, ho estàvem dient, que tenia més control, però han arribat dues ocasions consecutives del Camarles, una claríssima de Sergi José, i la segona ha pogut trencar la línia de pressió el Camarles, ha pogut guanyar l'espai, i d'aquesta manera, amb superioritat numèrica, ha tingut fins a dues opcions de rematada consecutives. A la segona, Carlos ha establert l'empat, és el que parlàvem. I la resta de la part de Tarragona, que està més o menys avall, que tampoc... Sí, bona atenció! Atenció que d'una pilota penjada, indecisió defensiva considerable. S'arriba al descans d'una primera meitat que ha tingut moments de tot. Ja va començar amb l'època de Marc Parra com a president. Quan atenció que està passada, podrà arribar l'Agustí. Ara sí que hi ha penal per mi. Ara sí que hi ha penal. La passada a l'espai, expulsió del porter d'Aitor. Jo crec que sí que ha estat penal. El llançament d'Agustí i la pilota per sobre del travesser. La pilota fora. Alts i per dalt van molt bé i... Oh, mare meva! Ho comentava, les accions de pilota aturada poden ser ara l'arma letal per al Camarles. Davant de les darreres setmanes dels resultats, atenció al fora de joc que ha assenyalat l'assistent. Atenció a la contra del Móra la Nova, és molt clara la passada
cap a Gerard, que jo crec que Gerard, creu que està fora de joc. De que la seva constitució pareix que no ho hagi de ser, però és un jugador molt ràpid i, bueno, i si ell està centrat, doncs és un bon jugador. Atenció, que la pilota li cau a Gerard, que marca l'1-2 als 27 de la segona meitat. El gol de Gerard, la lluitava Víctor amb Agustí. Podríem dir que Víctor no ha estat del tot contundent amb Agustí, però clar, és que era l'Agustí i difícil poder-li treure la pilota. L'Agustí ha guanyat la posició, Víctor que ho ha intentat, llavors ha entrat en carrera de segona línia Gerard i s'ha beneficiat d'aquesta incursió perquè la pilota li ha anat amb la possibilitat de fer un control i encarar la porteria rival, en aquest cas a Jaume. És que crec que el pas no anava per Gerard. No, ell, estic totalment d'acord. Ell s'ha cruzat i ha tingut la sort d'emportar. Li, li ha anat la pilota a la seva trajectòria. Jo el que volia comentar és que el que Marc havia deixat dos o tres jugadors al centre del camp i ficant cinc detrás, i crec que és donar-li una mica d'avantatge al Monava, en el sentit que Monava, tenint la pilota als peus, crea molt perill. Nando García, que reclama que no hi hagi anada i tornada, que això no beneficia, quan atenció que Sergi José no ha pogut controlar, té l'oportunitat, al travesser, la rematada de Sergi José. La nova amb el que està fent el seu equip, perquè atenció, la pèrdua de pilota li arribarà a Sergi José, queda, atenció, quina rematada que ha fet l'Adrià. La recupera l'equip Moranovenc, atenció a la contra, Guiu que se'n va, Guiu que arriba a l'àrea, Guiu que xuta, Jaume que atura i l'àrbitre que xiula el final del partit. Victòria Moranovenca. S'ha acabat el partit, sona ja de vestidors, estem amb el tècnic del Camarles, Quiqui. No ha pogut ser, el Camarles no ha pogut puntuar. Com has vist el partit? He vist un partit, sabíem de la complicació, teníem els de baixes, 5 juvenils a la banqueta, però hem vist l'equip molt bé, hem reaccionat al primer gol, hem tingut les nostres ocasions, i una altra vegada la segona part, molt de temps a un mes, això ha penalitzat l'equip i els canvis, són juvenils que surten i fan bé, però són molt joves, però estic content per la reacció, per les ganes de l'equip, necessitàvem un partit així, amb aquesta empenta, llàstima, hem tingut ocasions, també un jugador més, una pilota al pal, una parada del porter molt bona, content, no content per perdre pel resultat, però crec que l'equip va demostrar el coratge, la raça que té i no queda altra que treballar i seguir. Hi ha una jugada molt polèmica, molt protestada per l'afició de Camarles. Ha estat el primer penal dels dos que se li han xiulat a favor del Mora la Nova. Quiqui, com l'ha vist? Estem parlant d'una jugada a la primera meitat que ha estat el 0-1. Ha sigut una jugada molt ràpida. A mi l'àrbit me diu que ho veu molt clar. Que va amb els peus per davant Aitor, jo crec que no va amb els peus per davant, Aitor arriba amb les mans, crec que ara després amb el vídeo veuré una altra jugada potser, però ell me diu que ho veu molt clar, jo fins que no ho vegi una altra vegada no te puc dir, t'enganyaria, però sí que, hòstia, de vegades fa una... Jo sol veig que el criteri d'uns àrbitres per a uns penal molt ràpid i molt clar i targetes, i una altres vegades no. Aquí me'n recordo una jugada de Kevin que s'emporta per davant a Tini i esa és groga. I després Aitor, la mateixa jugada de Riudoms, és expulsió. Per mi és expulsió les dos. Però la diferència aquesta de criteri d'un àrbitre a un altre no, és l'únic que tinc una mica de queixa. Però després és molt difícil pitar, és molt ràpid tot. I és molt difícil la tasca de l'àrbit, 22 jugadors, cada un dient la seva i volent enganyar-lo de vegades, és molt difícil. Però jo només aquest puntet de la diferència de criteri d'un àrbit a un altre. Aquí has parlat de que l'equip li ha ficat coratge, li ha ficat actitud, 3 empats, 2 derrotes, és veritat que teniu nombroses baixes, ha hagut teràpia de grup en els darrers dies a nivell de vestidor, quina sensació et queda en aquest sentit després del partit d'avui? Sí, la veritat, bueno, com pot veure avui, 5 juvenils a la banqueta, tan sols 13 jugadors del primer equip, amb els porters, baixos molt importants, com la de Leo, Tini, Guacho, Raúl, la lesió, Francis, Abraham, que són molts els baixes, però crec que després d'aquesta setmana, en què vam parlar el vestuari, tots, que una mala ratxa, que hem de sortir com sigui aquesta mala ratxa, però crec que avui l'actitud i les ganes han sigut molt positives i el que hem de fer és seguir amb aquesta ratxa, amb aquesta motivació, amb aquestes ganes, i els resultats vindran sols. S'ha de recuperar gent, està clar. Tu també animat per revertir la situació?
Sí, sí, jo estic animat, crec que sí. De vegades, després del partit avui, entre avui i demà, pues, estic xafat, és normal. Però ja dimarts, amb ganes una altra vegada de dissabte, de que juguem a Roda, recuperen jugadors aquesta setmana, a veure si l'equip pot creixer, anar creixent una mica. I sí, sí, les ganes estan intactes, tant les meves com les dels jugadors, i seguirem endavant segur. Nando, quin balanç faries d'un partit que ha tingut alternatives, anades, tornades i que acaba guanyant el Móra Nova 1-2? Bueno, si al final el que busquem és la victòria, estem contents perquè fa dies que no guanyàvem i els tres punts són molt importants per a agafar una miqueta d'aire els dos partits que venen d'una posa ràpida. Com bé dius tu, el partit ha sigut amb diferents alternatives i hi ha hagut estones que han estat nosaltres millors, estones que han estat millor el que Marles. Crec que ha sigut un partit disputat, han sortit els dos equips en dos sistemes diferents avui, a l'habitual que fem cada tècnic, crec jo. I bueno, jo crec que hem de valorar els jugadors nostres en posicions que normalment no juguen, que han estat prou bé i hem aconseguit al final els tres punts, una mica patint en un jugador més, però bueno, lectura positiva al final dels 90 minuts. I una jugada molt complicada, o dubtosa o polèmica, protestada pel Camarles, al túnel de vestidors, que està força bé que els jugadors, inclús parlàvem amb l'àrbitre i fins i tot jo de la jugada, crec que és força interessant, l'àrbitre també ha reconegut que ho mirarà aquesta nit a Canal Terres de l'Ebre, però que ell té certesa de que era penal. Jo tinc dubtes de que sigui el primer sigui penal, no sé si les imatges ens ho aclariran. Fernando García, com ha vist aquesta jugada des de la banqueta? Jo de la banqueta, la primera sensació és que l'anava a treure targeta al meu jugador. I després, bueno, parlant en Aitor, en els jugadors, en l'àrbit, te queda el dubte, ho tindrem que veure. És una jugada que l'àrbit ha anat molt directe a assenyalar el penalti, ho ha tingut que veure molt clar. Jo, sincerament, mig del banquillo, crec que tothom de la grada hi ha dubte. Sí que hi ha un contacte, se diu, diuen tots que hi ha un contacte, però no se sap si és abans, si és després. Jo, sincerament, mig pensava que anava a treure targeta groga per simular el nostre, tot i que sí que es veu que al final potser Aitor lo toca una miqueta un cop ha passat la jugada, però l'àrbit ha anat molt directe, ho ha tingut que veure molt clar. Hi ha molt de dubte. Jo és una jugada de bar, esta. Sí. Avui a Canal Terres de l'Ebre, màxima audiència amb la jugada, perquè a veure si podem sortir de dubtes. Nando, en qualsevol cas, la segona part, jo crec que el Camarles tenia un pèl més de protagonisme. Heu tingut, en qualsevol cas, el penal, que l'ha fallat d'Agustí, per haver-vos avançat en el marcador. I després, quan el partit estava igualat, inclús jo diria que el Camarles s'estava trobant un pèl més còmode amb la seva pressió. Ha vingut aquesta passada a l'esquena dels centrals locals, una passada extraordinària, i la resolució amb l'1-2. Nando, podríem dir que fases que ho tenia més complicat el Móra Nova ha estat quan ha pogut reaccionar i ha pogut tindre les ocasions més clares? Sí, jo crec que nosaltres la segona part no hem estat de tot ben pilota i ells ens han guanyat bastant les segones jugades, molt bé Sergi José i Arnau per dins, molt bé Jaume Estacat jugat també per dins, i nosaltres no estàvem sent còmodes, la pilota ens durava poc, la perdíem molt ràpid i ells estaven dominant el partit, nosaltres hem estat no gaire bé. Sí que després el que dius tu, una jugada que de les poques jugades que han combinat a la segona part, ha hagut una jugada que han combinat que ha acabat aquí a l'esquerra i una altra jugada que ha sigut la del gol, doncs han triangulat i han fet el gol. Però ja et dic, jo crec que el que Mares ha donat més sensació de poder arribar més a la porteria nostra que nosaltres hem estat quasi tota la segona part de tres quarts de camp i no hem tingut claretat en pilota, ni hem sabut obrir la pilota ni el joc per les bandes, ni hem sabut crear ocasions, ni hem estat clars en el tema del sistema ofensiu, en com circular la pilota, tenint superat una mica inclús els últims 15-20 minuts en un jugador més, que tenim les bandes penats, inclús els dos jugadors que ha arribat Jaume per banda han sigut claríssimes, inclús dos o tres contres després. Avui no hem estat, el que és presa de decisions a la zona 3, no hem estat bé, però bueno, al final, com diu aquell, som els tres punts, la gent contenta, el vestuari content perquè fa dies que no aconseguim victòries i això crec que reforçarà una miqueta el treball per la setmana que vam posta. Per acabar, com tu bé dius, després d'unes jornades i sobretot amb les 11 pegades a casa, sí que contra rivals capdavanters, el Móra la Nova que torna a guanyar i que s'acosta a la pomada. Espera estar orgullós del que està fent aquest equip i lluitant contra rivals, diríem que molt més poderosos, ja en una part còmoda, com he dit, alta de la classificació. Sí, nosaltres a veure, el dia del Gandesa sí que pot ser el Gandesa l'equip que més supera, sobretot la primera part, com a joc i tot. El dia de Tortosa i Perelló, Tortosa crec que estem prou bé, el dia del Perelló també tenim 10 minuts o 15 que són horribles nostres, i crec que potser el partit d'avui és de la Lliga, que tens una part de la Lliga, dels partits que no són dels que mereixes potser guanyar, que potser l'empat del Camarles s'hagués pogut ser el més just, però són dels partits estos que tens 20-23 punts, són els partits que els jugadors l'any passat potser no guanyaven, són aquests punts com dia de Bonavista, altres camps com la Canonja que puntua, són aquests que et donen el plus este d'estar una miqueta aquí dalt i que bueno, et donen la tranquil·litat de tindre 23 punts, falten 4 partits per acabar la primera volta, veiem que els equips que baixaran estan
teòricament una miqueta lluny i que nosaltres hem donat marge per treballar i recuperar gent que tenim lesionada.